i que està coneixent vi gràcies a la geografia. Llavors, ahir tenim un win-win, tenim una sinergia de dues coses, no? És un binomi fantàstic. Llavors, per què no fer-lo públic d'alguna manera? Mitjançant la televisió, mitjançant revistes no especialitzades, revistes no especialitzades o mitjans no especialitzats, però que de tant en tant donen una pinzellada del món del vi. I una de les coses que sí que m'interessa centrar, el sommelier és només aquell paio que pot treballar només en restaurants amb estrelles Michelin? No, un sommelier és un paio o una palla que pot treballar a molts de puestos. No fa falta tindre una estrella Michelin, però després, ara que has donat pas en aquest tema, després explicaré una mica el per què no hi ha més sommeliers. Un sommelier pot treballar a un restaurant, tingui estrella o no tingui estrella. Un sommelier normalment sol estar capacitat per a portar la direcció d'una sala, sempre i quan hagi tingut la inquietud de conèixer la gastronomia i el servei.